Passem al punt 10. Moció del Partit Popular sobre la modificació de la llei hipotecària amb la finalitat de regular la dació en pagaments i adoptar les mesures necessàries per evitar els desnonaments per motius econòmics. Té la paraula el regidor d'Hacienda i el portaveu del Partit Popular. Moció del grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament de Meliana per a la seva aprovació per al ple de la corporació instant al govern de l'Estat a modificar la llei hipotecària en el fi de regular la donació en pago i adoptar les medides necessàries per a evitar els desahucis per motius econòmics. N'hi ha una sèrie d'exposicions ahí que, si voleu, jo resumiria en l'acord, si vos pareix. Toni? Acord. Primer, instar al Gobierno de España para que proponga en el Parlamento la modificación de la ley hipotecaria de modo que la responsabilidad derivada del préstamo hipotecario concedido para la adquisición de la vivienda habitual del deudor esté limitada al valor de la finca hipotecada, dación en pago en el supuesto de insolvencia económica sobrevenida no culpable. La responsabilidad derivada del préstamo hipotecario se entenderá limitada al valor de la finca hipotecada fijada en la escritura de préstamo a efectos de su tasación para subasta y su adjudicación por parte de la entidad financiera. Supondrá el pago de la deuda, extinguiéndose totalmente la misma junto con los intereses y costas. La extinción de la deuda comportará por efecto de la ley la extinción de cualquier tipo de fianza o aval. Tras ello, el deudor deberá quedar exonerado de su obligación de tributar por incremento patrimonial en el IRPF. Es injusto gravar unas ganancias supuestas, en realidad inexistentes, pues el deudor se ve obligado a entregar su vivienda al acreedor por imposibilidad de hacer frente a los pagos de la hipoteca, en muchos casos agravados por la aplicación de elevados intereses de demora. Segundo, instar al Gobierno de España para que proponga al Parlamento las modificaciones legales necesarias para garantizar la mediación entre el deudor hipotecario y el acreedor que evite la pérdida del uso de la vivienda habitual, permitiendo que el deudor continúe viviendo en ella en régimen de alquiler por un plazo determinado y una mensualidad arrendaticia acorde con su capacidad económica. Tercero, expresar que el Ayuntamiento se ofrecerá a mediar a través de los servicios sociales municipales en los casos de desahucio en curso en la localidad, apoyando a los vecinos desahuciados que lo soliciten y buscando en cualquier caso la garantía de su derecho constitucional a la vivienda sin menoscabo de la seguridad jurídica. Cuarto, ratificar la adhesión al convenio suscrito entre la Diputación Provincial de Valencia y el Ilustre Colegio de Abogados de Valencia para la prestación del servicio de mediación y asesoramiento jurídico gratuito a las personas afectadas por ejecuciones hipotecarias con riesgo de pérdida de su vivienda, aprobada por la resolución de la alcaldía número 64/2013 de 14 de febrero. Y quinto, dar traslado de estos acuerdos al Gobierno de España a través del Ministerio de Justicia. Meliana, 20 de febrero del 2013. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. El nostre grup, de la lectura de la moció en la seva totalitat, incluït l'explicació dels motius i de lo que són la proposta d'acord, estem a favor. En qualsevol cas, que es faci una lectura correctora, perquè, per exemple, el primer punt diu para que proponga en al Parlamento. O sea, o es en el Parlamento o es al Parlamento, pero en al Parlamento no. O sea, són detallets que en una moció que a més hem enviar al govern de l'Estat, per exemple, també en el punt 2 dels acords, si no fiquem un accent, dirà la perdida, i no volem la perdida, és la pèrdida de l'ús de la vivienda, i falta un accent. I com pot ocorrir en més llocs, que se faci una lectura correctora d'aquest tipus de coses. ¿Quedaría en el, no, Toni? En el. En el Parlamento. Sí, i el secretari està Té la paraula el portaveu del Bloc Compromís. Bé, Bloc Compromís votarem a favor d'esta moció, ja que sempre hem considerat just que el pagament d'un deute es pugui liquidar en la dació del bé que l'ha generat
en este cas la dació d'una vivenda per a cancel·lar la hipoteca que s'ha generat sense càrregues addicionals com ocorre en altres països. Aquest és un posicionament que en el nostre cas, el de Bloc Compromís, sempre hem defensat en totes les instàncies i òrgans. Volem recordar que el 23 d'agost de 2012 Compromís va presentar a les Corts Valencianes una proposició de llei precisament amb aquest motiu, que resumint constava de 3 capítols, que proposava mesures contra el sobreendeutament personal i familiar, un procediment extrajudicial de liquidació ordenada dels deutes i el tercer capítol regulava expressament les execucions hipotecàries i entre els diferents apartats incloïa la dació en pagament. Nosaltres, precisament perquè estem dient, per la proposició de llei presentada a les Corts l'agost de l'any passat, contenia iniciatives molt semblants a les que avui es presenta el Partit Popular a l'Ajuntament d'Emiliana. La diferència és que Bloc Compromís avui votarem a favor d'esta moció, mentre que el Partit Popular va votar en contra a les Corts Valencianes. Sí que volem fer èmfasi com arribem o en quin punt estem respecte a aquest tema a nivell general, perquè entenc que és important dir que això és fruit d'un procés bàsicament generat a nivell social per la ciutadania. Just al febrer, després que la plataforma d'afectats per la hipoteca presentara prop d'1,5 milió de firmes perquè es tramitara la iniciativa legislativa popular sobre la dació en pagament, i davant la important pressió ciutadana, el Partit Popular en l'últim moment va canviar el posicionament que havia estat manifestant i va permetre amb el seu vot al Congrés dels Diputats que es tramitarà aquesta iniciativa al Parlament. Crec que precisament avui ha finalitzat el termini per a presentar esmenes a la dita iniciativa legislativa popular i per tant entenc que continuarà el tràmit parlamentari. També hem de recordar que just fa uns dies la justícia europea considerava que la llei espanyola sobre les hipoteques és abusiva, és a dir, que és un clam que la dació en pagament i altres mesures han de ser una realitat per a garantir l'habitatge i per a no ofegar les persones i les famílies afectades per una hipoteca que ara no poden pagar, especialment com a conseqüència dels efectes de la crisi econòmica. Bloc Compromís, el que esperem és que aquesta moció que avui presenta el Partit Popular de Meliana tinga una finalitat real de solucionar un problema que afecta i angoixa molts ciutadans i moltes ciutadanes, que fins i tot arreu de l'Estat ha generat o ha provocat alguns episodis de suïcidi molt lamentables, i el que esperem també és que no quede en un titular de premsa per a contrarrestar a nivell local el que entenem que és una nefasta imatge la que ha plantejat el Partit Popular en la gestió de la crisi econòmica i la desocupació i els efectes que està tenint entre la ciutadania, també pel que fa a la pèrdua de la vivenda. Passem a votació. Partit Socialista, A favor. Bloc Compromís, A favor. Partit Popular, A favor. queda per tant aprovada la moció.